Bon dia a tots i totes, benvinguts a l'Es Teatre La Unió, benvinguts en aquest entrega de premi d'aquest centenari 2023. I avui m'agradaria començar, primer de tot, donant les gràcies, com sempre, als centres escolars per col·laborar en la pervivència d'aquesta celebració tan sentida a Sant Cervera, i sobretot a tots els alumnes que heu volgut participar en aquest concurs. D'auques i redaccions que té la voluntat que els més joves seguiu coneixent la nostra història com a poble per mitjà de la creació literària en la nostra llengua. De cada any ens és més complicat decidir les obres guanyadores, tant per la qualitat de redacció com pel disseny dels dibuixos, i això ens demostra que la feina, quan es fa amb ganes, sempre té profit. Seguiu així, amb aquestes ganes d'aprendre, perquè sou el futur de Sant Cervera, i conèixer d'on som i d'on venim, conèixer la nostra història, és importantíssim per no perdre la identitat cultural com a poble. Ara sí, i abans de passar a llegir les auques i les redaccions, vos deixen la bellesa. Hola, bon dia a tots i a totes. Bé, m'assumen l'agraïment que ha fet el regidor de Cultura en Fanfan a totes mestres i els centres educatius. Però si m'ho permeteu, jo vull dirigir-me en aquest grup de joves que tenim aquí. Mirau, quan jo era petita, com vosaltres, aquí tenc companys de classe, algun papà vostre, nosaltres també mos duien aquí i mos feien fer el mateix que vosaltres. Sabeu per què? Perquè avui és un dia molt important per Sant Cervera. Avui és el dia que se va aixecar el cordó sanitari. Que Sant Cervera, a la fi, podia tenir contacte amb altres municipis. La història és molt important. Nosaltres, com a consistori, tenim l'obligació que vosaltres la conegueu. La història del vostre poble, la història dels vostres antepassats, la història del poble on la vostra família ha triat que vosaltres heu de viure. Els vostres professors vos mostren aquesta història, però la vostra tasca el dia de demà serà que els vostres fills també coneguin aquesta història, perquè això és una festa promesa, és una festa que sempre s'ha de fer, perquè hi ha persones com el doctor, com s'anomia aquest doctor? Que va ser secretari de l'Ajuntament de Sant Cervera, també. Lliteres, varen fer molta feina i se varen deixar la seva vida perquè el poble de Sant Cervera sortís i continués cap endavant. Així que me fareu el favor sempre, no només de recordar-vos que avui heu guanyat un premi, que és important, sinó també vos heu d'acordar d'aquesta història que vos han contat, perquè això no és un conte, això és el que la gent va viure en el nostre municipi. Vale, els lots i els lotes. Vinga, doncs molt d'anys i vos en recordareu sempre, segur. Ara sí, passam a la part de lliurament. Entreguen els premis a Bellesa a Natàlia Troia i la regidora d'Educació, Nadori. Si ens vols acompanyar, per favor. Començarem pel segon premi de 5è de Jaume Fornaris, Maria del Mar Parra Bausà. La gent moria per la pupa de la malaltia. El poble van tancar, molts de metges van arribar per intentar ajudar, però malalts també es van posar. Campaments varen fer a Sant Corp i a Sant Jordi també, i els malalts i els infectats de Sant Cervera gairebé no tenien res a fer. L'Ajuntament prometria que quan la pesta acabaria i els malalts es curarien, una festa promesa celebraria. Dia 1 de febrer es va acabar la malaltia. Una festa promesa varen fer per celebrar que ja no la patien. Ara passem
passant al segon premi de cinquè de Napanyal, Adriana Michel Munguia Núñez. Segon premi de sisè de Jaume Fornaris, Àfrica, Muga Pons. Un vaixell va arribar al port i duia la pesta a bord. Un capot on l'anaren a deixar i la pesta a començar. Un pastor el capot va voler, perquè fred no volia passar. El primer contagiat va ser i a tot el poble va avisar. Hi va haver molt de contagiats, de Son Cervera, que les ja d'alertar. Van arribar molts de soldats per la pesta eliminar. Van posar un cordó sanitari, envoltat de soldats i voluntaris, per no deixar passar els turistes i tampoc els propietaris. Van posar campaments, per deixar donar medicaments. Famílies van separar per no desinfectar. Dia 1 de febrer recordarem, el dia de Sant Ignasi, tots junts una gran festa farem, desitjant que un altre cop no passi. Segon premi, sisè de Napanyà, Ainhoa Cortés Elisú. D'un vaixell a Son Cervera va sortir un home fort que carregava amb un home mort que va deixar serena. Un sant ho va trobar i el capot que tenia ho va robar, sense saber que el seu acte mataria a gent sense tacte. A l'any 1820, el primer mort es va trobar. Això el prove va revolucionar i els metges van entoar confinant al seu voltant. Ningú sabia què passava, ni què a la gent matava. Així que al poble van confinar per a la gent no contaminar. Cada dia morien més, ningú sabia si arribaria al mes. I els metges cercaven una cura per salvar aquella gent pura. Sant Ignasi va acabar, la peste Sant Ignasi va arribar, la peste va acabar i van fer una festa per l'extinció d'aquella pesta. Segon premi, primer de Soies, Hernán Cela Nebot. Els mariners arribaren i el mort van enterrar. La pesta va començar quan el capot es posaren. Els pocs risc que hi havia, el 27 s'ordenà, que tots havien de marxar, no curava malaltia. L'Ajuntament prohibia reunions i altres festes. Malalties com aquestes feren del poble sortir. La malaltia minva a l'estiu en la calor. Quan arriba la tardor, la gent del poble torna. El poble sol va quedar per la pesta punyetera. Ai, pobre Sant Cervera, el que va haver de lluitar. Segon premi, segon d'ESO, i és Laia Rocamora Triguero. La pesta de Son Cervera. A primers de maig de l'any 1820, com cada dia, Natxés Cabronet i jo portàvem a menjar els nostres homes. Ells treballaven la terra a una parcel·la de camp a prop de l'abadia. Feia ja anys que les collites s'havien disminuït i la gent, cada vegada més, estava passant
per un període de fam i pobresa al poble. En arribar al terreny, li vam donar els últims xerafins que es quedaven als nostres marits. Ja tornàvem quan es van adonar que un petit vaixer havia trucat a la platja. En sortien dos homes amb el cos d'una persona morta, que estaven a punt d'enterrar a l'arena blanca i fina de la platja. Ràpidament, el vaixer se'n va anar, i un vell pastor que passava per la zona va agafar el capot que tenia el mort a sota. Jo frisava, ja que havia d'anar a casa a fer menjar, amb els pocs cereals que encara quedaven al rebost, però la xisca es va quedar una estona més contemplant el pastor i la platja. Uns dies més tard, l'home de la xisca, en Joan Cervera, va entrar molt angoixat per la meva porta i em va contar els fets. La meva millor amiga Xesca acabava de perdre la vida. Em va relatar que la causa de la seva mort havia estat una caiguda. Unes setmanes després ja havien mort de 8 persones al poble, entre ells l'home de la Xesca i el seu fill petit. Van cridar dos metges provinents d'Artà i varen arribar a la conclusió que la malaltia que no durava d'escampar-se al poble era la pesta. Cada vegada moria més gent i jo estava espantadíssima. Alguns dels nostres amics s'havien traslladat al camp, però el meu home i jo ens vam anar al campament de Sant Jordi, perquè no disposàvem d'un segon habitatge i havien ordenat la sortida immediata del poble a tothom no infectat. Vam estar al campament fins a novembre, que és quan van autoritzar la tornada a Sant Cervera, i l'1 de febrer, finalment, el cordó sanitari es va aixecar. Molts amics, familiars i coneguts havien perdut la vida i només quedaren 768 dels 1.808 habitants que tenia el poble originalment. Pues jo soc la Laia, vaig a segon B, de Lluís Puig de Sa Font, i jo he fet una redacció de la pesta de Sant Cervera. Primerament, pues, la vaig començar a fer, la vaig entregar tard i la vaig començar a fer pensant en tota la idea aquesta, perquè la història sempre me l'han contat, sempre he fet sauca i tot, en tots els curs. I la història que de on l'has tret tot més? De l'escola o de... Pues he tret la història un poc de tota la informació que jo tenia, pues l'he començat a fer i així m'ha sorgit. A qui la te conta més, la història? De l'escola me la conta més. Primer premi, 5è, de Jaume Fornaris, Miquel Castelló Nebot. Un poble petit com Sant Cervera va arribar un vaixell a la vorera. A un senyor van haver d'enterrar i amb un capot el van tapar. Un pastor la va agafar i la pesta va aferrar. Un cordó van posar i el poble van aïllar. Molta gent va morir mentre la pesta no va fugir. No trobant solució per treure aquell cordó. Amb paciència van esperar per un any després poder celebrar. Molta gent es va recuperar, però altres no ho va superar. Els cerverins se varen alegrar quan el cordó varen llevar. Gràcies a la gent que se va salvar, molts anys després ho podem contar. Després d'aquell dia, la gent ja no moria i Sant Cervera va celebrar aquell sant que el va salvar. Primer premi, 5è de Napanyal, Malac, el Mondini, l'Amtiri. A la platja un vaixer va arribar i un mort va baixar. Un pastor un copot va trobar i a tot un poble ell va contagiar. Els soldats i els habitants varen tancar per a la pesta poder guanyar. Mentre la pesta seguia, la gent encara moria. Ajuda de l'Hospital de Palma ho vàrem demanar per a la pesta poder eliminar. Dia 1 de febrer la pesta va acabar i la festa promesava celebrar. Primer premi, 6è de Jaume Fornaris, Clara Cobertoré Martínez. Va arribar i un mort
mort amb un capot va deixar. Molta gent es va infectar i una gran malaltia es va escampar. Persones varen morir i moltes famílies varen patir. La malaltia no millorava i la gent es preocupava. Un cordó sanitari varen posar i la malaltia començaren a controlar. Metges desertats varen venir i algun d'ells varen morir. Campaments varen crear on hi duen els malalts, els que no estaven infectats, del poble se'n havien d'anar. A l'estiu tot es va relaxar i en novembre la cosa va millorar. La gent va poder tornar, al poble buit es van trobar. Ara per Sant Ignasi es vol recordar que tot això va acabar, que 800 persones es varen salvar i el cordó varen poder retirar. Primer premi, Sisena Penyal, Alan Oradoso. Sant Cervera, un poble pobre, era. El 1820 més mal encara passaria. La d'aquell any mai no s'espera, la major part de la gent moriria. Un home un cop es va agafar, que uns mariners varen deixar. Una infecció es va escampar i casa per casa va passar. A poc la gent moria, els metges ajudar no podien. Aquell bubó s'estenia, cada dia més morts tenien. Un cordó sanitari es muntà, delimitant el terme de Sant Cervera. Ningú no podia sortir ni entrar, un poble terrorífic era. Morts acabaven la majoria, gent es sacrificava per enterrar. Més capacitat no hi havia, un clot comú hagueren d'engegar. La pesta just acaba de marxar. Una gran festa varen fer. Els supervivents varen celebrar tots junts el 1 de febrer. Primer premi, primer d'ESO i Espui de Sofons, Sílvia Manzano, amb Boades. Aixecar. Ma mare estava molt trista perquè ahir morien a Xisca i a la gent la va estranyar. Una setmana després es va morir molta gent i varen ser més de 100. Jo no sabia què fer. Estava desesperada. Veia quan la gent moria, tot Sant Cervera patia, no sabia què passava. Metges d'Artà van venir, la pesta van detectar i la gent es va espantar. Jo no volia sortir. Pare i mare també, al Sant Cor varen anar. Per Sant Jordi vaig passar, molt de temps hi estaré. I després de molt sofrir, la pesta ja es va acabar. Sant Cervera, festejar que no es torni a repetir. Jo soc la Sílvia Manzano, vaig a primer d'ESO i es Puig de la Font i hem fet unes gloses sobre la pesta que va passar aquí a Sant Cervera. L'hem fet a l'institut. Des de 5 que havíem fet auques i ara hem fet glosses. Al principi, en pujar, estava un poc nerviosa, però ara ja, quan ja ho he fet, ja estic millor i m'ha agradat molt. A mi aquesta història, què és que la t'ha contat de tu? Jo des de petita me l'han contat a l'escola i hem celebrat a la meva casa, o hem anat a dinar i ja ho sabia. I ja per primer premi, segon d'ESO i es Puig de la Font, Òscar Llebrés Marugán. Som la Rata Paca, som a l'any 1820 i sent per tot el poble que parlen de la pesta. Avui de matí quasi m'ha passat per damunt un carro. L'he mirat i anava a plor de llet malalta. Se'ls enduia en algun lloc. He volgut investigar què està passant. Així que he anat a veure el meu amic Mic. En Mic és un moix que cada dia fa una volta per tot el poble. Diu que ha arribat un vaixell plor de mariners malalts i algun mort. Crec que està passant per alguna cosa molt greu, ja que ve per moltes cases on ja no hi viu ningú. El poble ha canviat, ja no fan el mercat de cada setmana on puc robar alguna poma. En Mic em diu que estic en perill. El Baula ha demanat ajuda a altres pobles per matar a totes les rates del poble. Pel que sembla, jo puc escampar la pesta per allà on vaig. Per això he decidit deixar el poble de Sant Cervera i partir cap a les muntanyes d'Artà. Serà un viatge molt llarg, però no ho faré tota sola. Molta gent i altres animals han decidit també abandonar el poble. Espero poder tornar a Sant Cervera quan la pesta acabi.
llibres, som de segon G, i això ho vaig fer un divendres amb mon pare quan estava malalt i vàrem voler fer aquesta feina i va sortir la rata paca. És història que la te va contar ton pare? La vàrem fer entre tots dos. Vàrem fer-la junts. La història de la pesta la sabies tu ja? Sí, la sabia ja. Sí. Ara sí, convido a pujar el representant dels centres, dels tres centres, de CIES, de Penyal i de Jaume Fornaris, per favor. Ara sí, si m'ho ajuntam, farem una foto.